Benvinguts al Friki Online càpsula número 93. Avui portem cara de luna integral. Aquí ens recopilen en els tres volums, a més amb molts d'extres, d'aquesta sèrie que van fer el guionista xilè Alejandro Jodorowsky i el dibuixant francès François Boupe. Una història èpica de ciència-ficció i fantasia on se'ns planteja un món distòpic, una illa governada per un dictador que es dedica, s'ha fet dictador gràcies a l'exportació d'ous de gallina i que està controlat en el fons com a titella per un grup eclesiàstic molt xungo. En aquesta illa hi conviuen diferents ecosistemes com pescadors prehistòrics o punks que viuen sota terra i que pretenen fer una revolució constant. També els pobres ciutadans que viuen sota aquesta dictadura, i aquesta illa està amenaçada periòdicament per una gran onada que la arrasa completament, us ensenyarem la gran onada, i que fa que tothom estigui prop de refugis per sobreviure a aquests embats del clima. Què passa en aquesta història? Ja tenim, veieu, que pedazo d'onada, grans dibuixos de Buch. Jodorowsky sempre s'ha juntat amb molt bons dibuixants. Aquesta història comença en l'aparició d'un personatge, un personatge pur, un personatge innocent, que seria aquest Cara de Luna, que aquí el veurem en una il·lustració que ens expressarà perfectament com és i qui és. És un personatge, això, pur, net, que apareix en aquest món i que controla, per dir-ho de manera, les onades, per dir-ho de manera no, controla les onades i balla sota d'elles. Aquest personatge, que com podreu veure aquí, té una expressió neutra, com un smiley, quasi, aquí el teniu, amb la seva expressió de puresa i naturalitat, fa que tot el sistema vulgui carregar-se'l o utilitzar-lo. Tots aquests grups comencen a perseguir-lo i la història es converteix en una road movie, per dir-ho de manera, a peu per tota aquesta illa, una persecució constant amb aquestes onades que van sortint i arrasant la illa. Una història que té, evidentment, tractant-se d'aquests dos autors, un punt místic, filosòfic i religiós molt interessant i molt important. Tot és una qüestió d'això, de filosofia, del naixement, del tornar enrere, del seguir endavant, del mirar cap al futur i cap a un futur millor. Molt de sentit de l'humor, una epopeia bufa quasi, i amb tocs molt felinians, que podria, si fos en pel·lícula, això ho hauria dirigit, evidentment, el mateix Jodorowsky, però podria haver estat acompanyat de Fellini i de Terry Gilliam, per exemple. Brutal i excessiva, una història molt densa, molt densa, no seria la paraula, però amb molts personatges, amb un dibuix molt minuciós de Buch. Realment és molt espectacular el dibuix de Buch, amb aquests personatges que juguen amb la lletxó, normalment, dels físics que estem acostumats en el còmic, i amb aquesta precisió de detalls del que són els fons i els paisatges. Molt interessant, molt divertida, i amb una curiositat també que té aquesta sèrie, que es va quedar tallada, aquesta sèrie va començar a principis dels 90, es publicava a Suivre i després a la revista Suivre, i publicava també l'editorial Casterman. A Suivre va tancar, Casterman va ser absorbida per una altra editorial i la sèrie es va quedar tallada en el segon volum. Aquest tercer volum es va fer molt més endavant, el 2004, i jo crec que en allà van voler-ho tancar tot una mica ràpid, el guió s'accelera molt, i en allà es passa una mica de frenada del que és el misticisme, i també el dibuix se'n ressenteix. El color de Buch passa a ser un color més digital i no té la mateixa qualitat, no té la mateixa qualitat que li podem trobar en els anteriors. Igualment és una obra
fonamental si us interessa Jodorowsky i, evidentment, si us interessa el binomi Jodorowsky-Book. A l'edició de Norma és esplèndida, trobarem totes les portades, extras, il·lustracions i també un article d'entrada i un article de sortida que ens explicarà el procés i la gestació d'aquesta gran obra. Salut i seguim llegint còmics.